escuche este canto. ¡Que viva el amor! Que viva l'amor, clar que sí, que viva Frederic Aparici, que arriba ja mateix, el tenim així assegut, i ve a parlar-nos de l'edat mitjana a una parella de persones, que som Guillem i jo, que pensem que la Corona d'Aragó és una soca manya del coronavirus. Vinga, comença trencant tòpics. I com és habitual, obrim amb esta sintonia de Jethro Tull, la secció de Trencant Tòpics, amb Frederic Aparici i Romero, que ja està així després d'un llarg periple per Lisboa. Quina perea em dona ja totes les setmanes. Per Lisboa també, però la teva croada no té fi? Vull dir, Nova York, Toledo, Lisboa... Quan pares? No, la veritat és que no parem en Torreta, però són coses de l'ofici d'historiador. No, sí, ara li ho atribueixes tot a l'ofici. Escolta. He triat malament, Era un viatge de faena. Ja. Però escolta, que tu vens així, la teua comanda és trencar tròpics. El de Capricorni, el de Càncer. És habitual ja, M'encantaria. Quin tòpic trenquem avui, Frederic? Doncs mira, si la gent recorda l'últim capítol que vam fer, vas fer una proposta... En capítols anteriores? Totalment. Sí. Vas fer una proposta a propòsit del tema de les fires. I la veritat és que vas donar en la clau, perquè efectivament el tema de les fires... No tens abuela, No, li vaig... vale. Perdona, no en lleves mèrit que li ho vaig proposar jo, Vaig donar en la clau i dic, bueno. Vas donar en la clau. Susa Calafat. Sempre donant en la clau. Va donar en la clau. Està fent-me la pilota per algo, però jo no pague ni res així, Vull dir... No. Que és veritat. Vull dir, la gent pot escoltar els anteriors capítols i veurà que efectivament va suggerir que què passava amb això de les fires. I perquè, clar, si ens parem a pensar, totes les recreacions que es fan, hi ha alguna excepció, alguna notable i destacada i molt bona excepció. I ara parlaràs d'ella? Sí, si se me'l va m'ho recordes. Però, en general, totes les recreacions de fires són recreacions de fires medievals. Sí, vull dir, el titular, aleshores, quin és? Perquè jo no sé, si totes són medievals, quin és el tòpic que cal trencar ara? El tòpic que cal trencar és que hi havia botigues i la gent comprava tots els dies. Fa bonic, que sí? Que no s'esperaven a que vinguera a la fira per a comprar, vaja. Clar, o sigui, un dels tòpics al voltant de l'edat mitjana és que la gent només comprava, només consumia en època de fires o a tot estirar en època del mercat setmanal. Però, Frederic, no sé si ja n'hi havia en l'edat medieval, n'hi havia un mercat medieval, per a què estaven les fires si ja tenien botigues? Molt bona pregunta, Guillem. Les fires tenien una funció bàsica, que era la de connectar productors i mercaders comerciants. Majoristes, el que serien els majoristes. Efectivament. Eixa és la idea. Es diu a l'engròs, ho he dit mal. Sí, a l'engròs. Llavors, clar, les fires què són? Les fires, senzillament, són punts de trobada per a la venda a l'engròs, bàsicament de la collita o de la producció agroindustrial d'una zona determinada. I també per a comprar burrets. És que estic encara en la visita de Carlos Hipólito. Efectivament, per exemple, la Fira de Llutxent, que venia a coincidir, és molt més tardana, la concessió del privilegi és del segle XV, és també a Santa Maria d'Agost, que és la mateixa fira que la de... La d'agost, la de Xàtiva. La de Xàtiva, molt bé, efectivament, però amb uns privilegis, amb una distància cronològica bastant extensa. Però bé, fixeu-se que Xàtiva i Llutxent realment estan molt a prop. Com podia ser que hi hagueren dos fires... Potents, no? Clar, bueno, la de Llutxent no és potent. Espera, que quan vaig a Llutxent a Pedrals i Xirà. Telèfon de damnificats, per favor. Però... com podia ser això? Pues per una raó. Perquè la Fira de Llutxent actua com a seu subsidiària per a descentralitzar Xàtiva i perquè la de Llutxent estava especialitzada en cavalleries. Burrets, rocins, machos... I quins altres productes es podien trobar a les fires? Pues les fires, com diades, eren punts de trobada entre això, entre els productors, els grans productors, llauradors i grans terratinents i mercaders. Llavors, clar, una fira, per la data en què se celebra, ja t'està donant a entendre, t'està intuint quina és la zona, la producció bàsica. Per exemple, la Fira de Xàtiva. Pues la Fira de Xàtiva, per a què naix? Naix per a donar eixida a tota la producció de cereal que s'acaba de collir el 15 d'agost. Ja està tot el cereal collit, bàsicament forment o blat,
més conegut. I clar, llavors tot això s'ha de redistribuir per totes les parts del país, perquè el País Valencià sempre ha sigut deficitari de cereals i en particular de forment. Llavors, clar, eixa fira servia per a connectar aquests compradors de les diverses viles, de les diverses ciutats del regne amb la producció que es feia a l'Horta de Xàtiva. Queda encara un poquet d'açò? Perquè si no, no tenim cap sentit a Xàtiva una fira en agost, no? Sí, òbviament. Encara hi ha un poc de... A veure, és que són fires que, clar, per exemple, la de Xàtiva, si no recorde mal, és de 1250. Deixar de celebrar algo que ve fent-se des de 1250... Home, però jo que sé... Però després ha anat Sí, evolucionant, no? Perquè després ha sigut de bestiar, després de maquinària industrial, Sí, ho coses dic per la així, calor, no? ho dic per la calor. Sí, però la calor no te vas a escapar. Llavors, dona igual al final el moment en què ho facis. El més interessant és veure com a poc se va confeccionant una ruta, no? I n'hi ha macroregions. Per exemple, està tota la zona del nord, que gira al voltant de la ramaderia des del minut zero en què se crea el regne, i la zona de la sotsgovernació de Xàtiva, que és més o manco la província del Xúquer cap avall i nord, això que diuen sud de la província de València i nord de la província d'Alicante, pues més o menys això és la sotsgovernació de Xàtiva. Pues tota aquesta zona Les integrava... comarques centrals. Sí, exacte, això. Pues això, com dia, eren una ruta de fires que s'alternaven al llarg de tot l'any. I ahí està la de... La de Gandia, una altra volta a Gandia, de veritat. La de Gandia, Sant Miquel... Ja ho teniu bé, Gandia, no? Espera, com que Sant Miquel? A veure, que tu eres d'allí, per favor. Sant què? Francesc de Borja? Ai, Ai, Ara que li ha agradat aquest, que li s'ha tirat la mà al cor i tot. Què passa? A veure, això és important. Gandia existia abans d'Esborja. Però Gandia existia abans de Susa? Perquè jo m'he fet la pregunta. Home, i tant que existia. A veure, això és molt important. Vull dir, Gandia té molta història. I, de fet, jo diria que és més interessant que abans d'Esborja. Llavors, la fira va ser concedida per Jaume II, Jaume II, Jaume II, 2.0. palito. en 1311 i era Sant Miquel. És veritat que ha anat canviant al llarg del temps. De fet, s'ha arribat a celebrar en desembre, vull dir, ha anat evolucionant, però al final, coses de la vida, ara torna, efectivament, els xiquets deixen d'anar a l'escola al voltant del 29 de setembre, que és l'origen de la fira. A Cocentaina també era Sant Miquel, originàriament, durant tot I el ara és la període... Fira Tots Sants? Clar. Això de Tots Sants és molt posterior. Al llarg de tota l'edat mitjana, la fira se celebrava per Sant Miquel. Què és el que se pretenia? Doncs servia per a donar eixida a la producció. Quina és la producció al setembre? Quina és Quina és la al producció al setembre? El vi. Amic, aquesta fira m'interessa. Claro. Llavors, després s'anirà evolucionant perquè el cultiu que pega un esclafit a finals del segle XV és l'oli. Llavors, per això les fires se traslladen a desembre per a la venda anticipada de l'oli. Que fent el tracte abans de tindre'l. Vull Escolta, dir, que interessant clar, és tot que els això. llauradors han tingut mala vida des de sempre. I Frederic, a les fires d'aquella època també hi havia atraccions per a xiquets, perquè ara jo associo la fira, no?, amb aquestes, jo què sé, cosetes per a xiquets, de carrers, de cotxets... És molt bona pregunta. És que està mal el guió. A veure, contesta-la. A Que veure. jo tinc una altra pregunta per a tu. Contesta-li primer a Guillem. Sí, hi havia... Les fires tenien un sentit trencador, vull dir, eren una ruptura en la monòdia del cicle anual, de la vida Que en la bé parla, comunitat. La monòdia, monòdia. jo dic, això se menja. La monotonia. Amic. Bueno, tu eres músic, hauries saber-ho. Jo soc músic? No? Te veig en la guitarreta per ahí. Jo no sé fer res, però dissimule. Bueno, llavors, era una ruptura. Clar, era l'algarabia i el desgavell que és avui en dia, que vas pel carrer allí i tens el de la gaita tocant-te al cau de l'orella. No era això. Vull dir, era sobretot, les fires tenien una finalitat per damunt de tot econòmica, comercial, de vendre i comprar. Sí que és veritat pues, que sí, n'hi havia joglars, n'hi havia saltimbanquis... Però els xiquets també, cosetes, clar, no? Vull dir, algo de tot això hi havia. Però el que era fonamental era això, la venda de productes. A vendre xiquets també, no? Pot ser. Ai, Home, no, ostres. no, Això esclaus que i sepa tot, xiquets. vinga, ja posats. Escolta, que hem tingut un debat molt encès, Albert i jo. Albert és el nostre lingüista, no sé si tens el plaer de conèixer-lo, però clar, jo tenia O la una cosa molt desgràcia. clara, perquè tu has Que no. gastat així moltes sigles, no? Jo, la de Gandia, tenia clar que
SFB, és Sant Francesc de Borja, però és que després ens trobàvem per ahí. La de Xàtiva, SMA, i una Suma. de l'SMS, quina era? La de Cosentaina, SMS, i que era que és... SMS. Clar, els SMS, missatges de diem. text. Clar, Anem a la això és fira. que A veure, per ahí, aclareix-nos això, per Sí. favor, perquè Albert i jo estem intrigadíssimes. SMA és Santa Maria d'Agost. Ah, perquè hi havia Sant Miquel Arcàngel. Jo dic, a mi això no em sona gens. Si Sant Miquel Arcàngel no cau en agost, també. Estic sentint la Fira de Gandia de fons. Jo també estic escoltant cosetes. SMA és Santa Maria d'Agost i SMS és Sant Miquel de Setembre. I SMR? ASMR. Ahí m'has pillat. Llavors, què passa? Que les fires també tenien un altre sentit, un altre matís, més dramàtic, més durillo. Ai. Ostres, per Sí, què? per què? Perquè a les fires era un punt de trobada, no? Això ja ho hem dit, més lúdic, menys, I també eren les dates en les que els deutors anaven a trobar-se amb els seus prestamistes Ai, el cobrador del frac. per a tornar-los el deute, el I si no pagament. apareixien, què? Clar. Bueno, això és un altre tòpic que cal trencar. Vull dir, la justícia en època medieval funciona. És lenta. És lenta, Millor que ara, aleshores. però funciona. Vull dir, hi ha exemples paradigmàtics d'un tio que se recorre tota la corona d'Aragó i al final el troben en Penàguila i el capten i el fan presonar i executen la Aleshores sí que hi sentència. havia gent que fugia o que no es presentava. Sí, vull dir, impagaments hi havia, l'impagament era un constant, però la justícia funcionava. Llavors, què passa? Que tu compraves un burret d'estos que li agraden a Susa, sí. d'estos Que no es bonicos compren, i tal. s'han d'adoptar i Clar. aquestes cosetes. I llavors què passa? Que jo te pague la meitat ara i els documents diuen i et pagaré el que resta el dia gros de la Fira de Xàtiva. Ah, mira. El damunt és que se sabien els dies en què anava a caure, vull dir, el dia que queia la Mare Déu, el dia que queia Sant Miquel, no? Llavors diuen, te pagaré el dijous de festa plena de la Fira de Xàtiva. Això és molt bonic. Això era un pacte sagrat, quasi, no? Està davant del notari. Si no pagues, la justícia t'envia, saps? Vull dir, el notari, que això és un altre tòpic que cal trencar. Un dels mals d'Almansa és... Que a tots alcança. Clar, que hem perdut la familiaritat amb el notari. El notari a la societat valenciana dels furs estava més present que el retor. Home, Ixe- però ixe és que és molt car. Però és que este és el No, borbònic. no era car. No, dic ara. Ara sí. Ara... Diu, hem perdut la familiaritat. És Clar. que si sols per entrar per la porta i el cobra 60 euros, doncs apaga i vámonos. Hermana! No, però sí que és veritat que en els protocols notarials se trobem operacions d'este tipus en el que el tipus compra o la persona compra un bé per avançat i se compromet al pagament en el dia gros de la Fira de Xàtiva o de la Fira de Cosentaina, que acudirà allí i pagarà. I paga, normalment. I si no tens Vaja. diners, fas això que fan ara, no? Que amplies el préstec i tot això i te recalculen els interessos i totes aquestes coses. No, normalment la societat medieval tenia un problema de liquiditat. Vull dir, l'economia, això que quede claríssim als nostres oients, l'economia estava totalment monetaritzada, això de que l'edat mitjana vivien El trueque, del trueque, Com es diu això bé l'intercanvi. en valencià? El bescanvi. El Bescanvi, dius, Mm. no, que no anem a taparrabos, vull dir, Tant de bo. saps? Vull dir, És que a mi m'ho conta, és un viatger en el temps, perquè ho conta com Frederic? que ho ha viscut, sí. Ho Tu conta has amb estat allà? una certesa i amb Has un... estat allà? Estos viatges que dius, vaig a Toledo, jo crec que ells claven una porteta Sí, màgica. sí, jo, a veure, quan comences a llegir, sobretot, registres de l'acord del Justícia, Ui, això cada dia O- 4 o 5. ahir, tu te llegeixes això i no n'hi No ha, ho contes. vull dir, no n'hi ha programa de salseo que ho supere. Això volia preguntar-te algun exemple, perquè sé que tenies algun pensat, algun exemple d'estos dies que se feien estos intercanvis monetaris, no, de deutes, que els has buscat per ahí, no? Els has portat Sí. amb nosaltres. Bueno, exemples n'hi ha moltíssims, no? Vull dir, pues jo què sé, el Yaye Bescamí, que s'endeuta, no? El Yaye Bescamí, que és una persona. És un musulmà. Ah, és jo què sé. És un musulmà Ja, de Gorga. lleves camí. No. Jo pensava que era una frase feta. Clar, Yaye és un nom, Bescamí és un cognom. Ah, I de Gorga. Llavors, de Gorga és l'altre cognom? Gorga és Un una poble. localitat Ah, gràcies. del comtat, crec.
de les muntanyes. Vinga, el iaies què feia? Llavors, ell ven un macho, ven un macho per 300 sous, que és un preu és un preu mitjà. Llavors, què fa? El compra, he dit que el ven, no, el compra per 150 sous, per 300 sous, paga 150 sous en aquest moment. Sous o ous? Sous és la moneda. Ah, jo pensava que estava parlant de ous. No, de sous, la nostra paraula sous... Jornals. De moneda, és una moneda, euros. Ah, es diu així, sous. Sí, se diu així. La nostra paraula sou ve d'eixa moneda. Ah, val. Que Claro. fort. I diner és la moneda menuda. Lliures, sous i diners. Estem aprenent moltíssim. Molt. Amb el iaio este. Amb el Iaie. És un nom musulmà. Doncs iaie tenia... Ell compra un macho per 300 sous, en aquest moment paga 150 i deu els altres 150. Llavors se compromet amb el venedor a pagar-li a la fira de Xàtiva. El dijous, dia de festa plena de la fira de Xàtiva. I li va pagar o no li va pagar? Sí, perquè els protocols, les operacions s'han de cancel·lar i el notari, clar, tu pagues i vols que apunta que li he pagat. Llavors, clar, ell registra perfectament... És com el segell eixe d'ara, Claro. pagat, doncs el mateix, però tu estàs parlant del iaie i jo estic pensant en els iaios, que què fan els iaios en els sous i en els diners? Li donen als xiquets quan ve a fira. Totalment. Això què és? Firar algú. Firar algú. Sí. Això també té que vindre d'ahir. Efectivament. És una expressió medieval perquè, clar, no és... Ojo, firar no és sinònim de comprar. Ah, no? No, firar és No. donar dinerets per a que te compres alguna coseta. Exacte. Però en la fira. Clar. En la fira, no anar-te'n al carrer Colom. Ja, el que passa que és per extensió, no? Bueno, per extensió, però la seva gràcia és fer-ho en època de... De fira. O Sí, sigui, és que durant tot la ve, fira. tot ve de l'edat l'edat mitjana. mitjana. Escolta, que m'han demanat expressament que escoltes el principi d'esta cançó. A veure què passa. Tu te les perds o te les visites totes? Jo Tu vas a intento- la de Cosentaina, la de Jo Vicenta, sí. la de Xàtiva, Sí, la de jo per Gandia, raons totes? personals... Personals? No, digues sí, sí. professionals, home, No, que no. queda millor. Jo he arribat a anar a la Fira de Cosentaina 3 vegades en el mateix dia. I per què? Devies sous. No, per amor. Per Ai, que amor! bonica, això! Serà possible. Què te pareix? Què te pareix? Ai, quina cosa més Per bonica. faena, per amor i per gust. A mi dis-me quina fira del macho n'hi ha, que també vaig a buscar l'amor pronto. A veure si trobo alguna cosa. Frederica Parisi, no cal que contestes aquesta pregunta. Moltes gràcies. Arribem a les 6. A vosaltres. Escoltem el butlletí informatiu. Ha passat ja Alejandro Molés? Tu l'has vist? Ai, no m'he fixat. No t'has donat compte? Doncs segur que sí. I escoltem les notícies i tornem de seguida. Adeu, Frederic. Adéu. Gràcies.